Si tu ets aquí, en aquesta hora i en aquest lloc, és perquè hi ha alguna cosa dins teu que t'ha empès a sortir, a moure. Si jo sóc aquí, a aquesta hora i a aquest lloc, és perquè hi ha alguna cosa dins meu que m'ha empès a sortir, a moure'm. Tu, que amb la mirada veus com el meu cos es mou per l'espai. Jo, que amb el meu cos sento com balla la teva mirada. Aquest és el nostre lloc comú, el cos. Aquest cos és el primer espai per a la dansa. Un cos present ja és un cos que balla. La dansa és la pulsió de vida que ens mou mentre respirem, pensem, existim. La dansa és l'espai que necessitem evitar i cuidar perquè el cos segueixi sent un lloc de trobada. Llavors, per què sentim que la dansa ens manca? Com és que no ocupa tots els espais que hauria d'ocupar? Com podem construir una xarxa de mirades i de cossos que en la seva particularitat són una comunitat? Ens preguntem quin és l'espai per la dansa quan ens sentim pertorbades pels conflictes que hi ha al món o quan no respectem els cossos que ens envolten. Ens preguntem també si hi haurà lloc en aquesta nova forma per poder-hi posar el cor, el peu, la mà, el llenguatge, el pensament, el genoll o la galta. Veiem un paisatge artístic que manca molt sovint de recursos econòmics, d'espais i de compromís. Ens agradaria revisar els escenaris, les programacions, la precarietat laboral i l'educació per cuidar aquesta terra fèrtil inscrita en el gaudir de ballar-nos juntes. No només per l'art, sinó també pel benestar personal i col·lectiu. Pronunciem aquest manifest com a gest generador d'espai, un espai per a tots. Espai per ballar, espai per la comunitat, espai per les cures, espai per l'ofici. Espai de creació que permeti un temps més llarg, que doni opció a les artistes per provar equivocar-se i seguir creixent. Espai per poder ser programades allà on encara no arriba la dansa. Espai per poder participar de forma oberta. Espai per parlar de la dansa i espai per procurar que s'eduqui des del cos, l'empatia i el respecte. Un espai obert i ample, sense condicionats i obstacles. Volem que la dansa pugui expandir-se per totes les àrees compartides i íntimes a la nostra vida. La dansa no pot viure alineada del moment actual. En un context on les llibertats són qüestionades, un moment on la terra i el temps s'esgoten. Un moment de conflictes armats, genocidis i guerres. Per això aprofitem aquest manifest com a lloc de trobada, com un gest accionador, de canvi i també de reflexió compartida. Conscients de l'espai heredat i del camí reconegut fins ara, ens projectem cap al relleu i el canvi a noves formes d'organització del sector cultural i artístic de la dansa. Prenem aquest moment, doncs, com un moment nutritiu, ja que ens permet prendre l'experiència de les persones precedents i ajudar a impulsar aquelles que comencen. Malgrat la inseguretat que creen els moments de canvi i que pretenen sortir de la precarietat, ens sentim amb il·lusió i ganes perquè veiem que la dansa habita en tots els cossos i ens recolza una energia col·lectiva per seguir endavant. Ens sentim encoratjats i volem transmetre-ho a les institucions, perquè són elles les que tenen el deure de garantir l'accés, la sostenibilitat i la participació d'aquest llenguatge artístic. La responsabilitat de totes les persones que es dediquen al món de la dansa és seguir cooperant i insuflant oxigen als pulmons d'aquest sector, per seguir creant, coreografiant, ballant, coordinant, formant, programant, produint, mediant, acompanyant. La dansa és teixit, conglomerat i xarxa. Teixit de sector, conglomerat de disciplines i xarxa de professionals interconnectades per sostenir una estructura. La dansa és un lloc i com a tal hem d'evitar-lo i cuidar-lo perquè continuï sent un refugi i un trampolí. Teixit som les que estem aquí, les que no hi som, les que no hi podem ser i les que hem d'arribar. Totes tenim un cos, una veu i un pensament que ens pot impulsar a ballar. Un any més commemorem a Sant Boi el Dia Internacional de la Dansa, el dia 29 d'abril. I a més ho fem conjuntament de la mà del conjunt d'escoles i d'acadèmies de dansa que tenim a la nostra ciutat. Un gran teixit associatiu, un gran teixit formatiu, però també promotor del que significa el plaer per la dansa, que és una expressió artística de primer nivell. Gràcies a totes les entitats, a tots els grups, a totes les companyies que a la nostra ciutat el que fan és promoure aquesta disciplina que té moltes dimensions, una artística, òbviament, però altra també social i comunitària. Moltes gràcies a totes i a tots i celebrem-ho junts.